Tu vas incorporar al món laboral treballant amb el teu pare primer, no? Sí, jo vaig començar, ja et dic que vaig fer el batxillerat, i com que els estudis per mi... Aviam, jo volia estudiar alguna més. Vale? El meu pare no em va negar mai de dir-me, Dani, no estudis. Però el meu pare, que era una persona viva, era llesta, veia el percal que jo tenia. O sigui, jo no volia estudiar, però sí que volia tindre cada matí una feina de vindre aquí a Barcelona amb el tren, amb els amics, pensant en les vagues que hi havia de córrer davant dels grisos, quan hi havia tot el merder aquest. I sí que és cert que durant un any el meu pare em va dir, bueno, si vols anar a Barcelona, em va apuntar a una acadèmia d'idiomes, que era la Berlitz School, que estava al carrer Pelayo, però jo en vez d'anar a aprendre anglès, a l'avinguda de la Llim hi havia uns futbolins juncines fantàstics, i anava a jugar a futbolín, i quan no jugava a futbolín anava al cine que hi havia allà de la plaça de Catalunya, saps? I em va enganxar el meu pare, clar, diu, escolta, Dani, aviam, si vols seguir aprenent anglès i francès, vas a Matró, que el tenim allà al costat, a les nits, i durant el dia ajuda'm. Perquè em va dir, vols estudiar? I jo li vaig dir, no. Diu, doncs, si vens amb mi, si em vens a ajudar a mi, em faries un gran favor. I me'n vaig anar amb ell. Quina edat tenies, més o menys, com vas començar? 15-16. Sí, clar, jo anava a vendre, però com que no tenia cotxe, perquè no podia dur cotxe, jo et garanteixo que el que vaig dir ara és una gran veritat, que segur que algú pot pensar, hòstia, aquest ens està aplicant una història. Doncs no. Jo vaig començar a anar a vendre fent autostop. Fent autostop, Autostop. I tinc que dir que em paraven sempre, perquè per la carretera hi anava algun viatjant. Clar, veien un nen de 15 anys amb pantalons curts i amb la... carregat. Sí, i amb la cartereta dels 15 als 16. I després, als 16 anys, em vaig comprar una Vespa 50, que la tinc encara, la vam remodelar tota. El meu fill gran, en Dani, va dir, papa, si em dones aquesta Vespa, la remodelo tota i la té al passillo de casa seva, que és la moto que jo vaig començar. I amb la moto aquesta m'anava fins a Palamós, de Vilassar fins a Palamós. Déu-n'hi-do. Sí, feia tot, venent pebre per les tocineries, etc. Molt bé. Després, quan compleixes els 20 anys, decideixes muntar-te pel teu compte, no? I l'any muntes 70, sí. Daniel Sánchez S.A., Sí, senyor. que d'alguna manera seria com l'embrió del que acabaria sent la multinacional que avui en dia dirigeixes, no? Sí. A l'any 70, com que veníem espècies i conserves, o sigui, què fèiem nosaltres? Veníem espècies per una casa d'aquí a Barcelona i conserves que érem representants de diverses cases de Galícia, de Múrcia, tant conserva de peix com conserva vegetal. I l'any 1970 ens van plantar el meu pare, la meva mare i jo. I amb espècies només. Teníem un local de 80 metres allà al poble, i un dia sopant a casa vam començar l'1 de maig de 1970, vol dir que jo tenia 19 anys perquè jo compleixo al desembre. Doncs sopant un dia a casa, parlant els tres, vam dir, hòstia, per què no ens plantem? Abans això de fer un negoci pel teu compte era plantar-te pel teu compte. Per què no ens plantem i muntem, comprem un molí, fem això, i comprem espècies por ahí, pebres aquí, pebres allà, canyelles i tot el rotllo aquest, i ho fem pel nostre compte. I anem a vendre, tant el meu pare com jo, anem a vendre espècies pel nostre compte, en vez de la casa aquesta. Exacte. De Princesa. Sí, de la carrer Princesa, i nosaltres anem a vendre per compte de Daniel Sánchez S.A. Molt bé. Que va ser la societat que va muntar l'any 1970. I, anàvem com a representants, cobràvem unes comissions cada mes, i l'altre era nostre, que compràvem, veníem, i el que quedava pel mig era el que anava cap a la butxaca. Molt bé. Sí. Van anar passant els anys, l'empresa va anar creixent, i si no tinc mal entès, el 1985 compreu la marca Dani. Sí. Perquè fins aleshores distribuïu amb les sigles DS, no? Daniel Sánchez. Sí, perquè la marca Dani era d'un senyor, i dic senyor perquè era un gran senyor, de Galícia, que tenia una fàbrica de conserves. També, Sí, que es deia Daniel Vázquez, ell, i em va vendre la marca a mi, i et diré el preu i tot. T'ho volia preguntar, Sí. Te'n recordes? Sí, i tant, si et diré el preu. Jo des de l'any 70 anava darrere de la marca Dani, perquè és el meu nom, el nom del meu pare, el nom del meu fill, tinc un net que també es diu Dani, tinc una neboda que es diu Daniela, etc. Jo anava
anava cada dia pensava en poder comprar la Mercadani. La vaig comprar l'any 1984, em sembla. 84. El dia del 85, però jo estic convençut que era el 84. I el Daniel Vázquez aquest tenia aquesta marca, sempre deia que no, suponia, fins que l'home va tindre la gran desgràcia que se li va matar un fill. Se li va matar un fill en cotxe. I em va trucar. I em va dir, mira, señor Sánchez, sé que usted va detrás de la marca, yo si quiere, si nos entendemos, yo se la vendo. I ara diré un preu, si el vol saber ara. Sí, m'encantaria. Sí, per 100.000 pessetes. 100.000 pessetes. Jo me'n vaig anar a Galícia, a Vigo, amb 100.000 pessetes en metàl·lic per comprar aquesta marca. I sí, efectivament, vaig arribar al casino de Vigo, no al casino d'això, que al casino on anava la gent gran a fer el cafè i tot el tema aquest, i del casino ens en vam anar cap al notari, i el notari li vaig donar les 100.000 pessetes i ell em va firmar la venda per part d'ell de la Mercadani. Recordo que quan tornava en el vol, aquella nit, jo em mirava l'escriptura, anava mirant i diu, hòstia, he acabat de comprar el meu nom i el del meu pare. Que bo, eh? I el del meu fill. Sí. Molt bé. Aquest ha sigut un dels dies més feliços de... Sí? T'ho dic en sèrio. O sigui, és un dia que no m'oblidaré mai, perquè ara podia dir on vaig dinar, el taxi que vam agafar, que vam anar cap al notari,